Trencadís vol dir fàcil de trencar-se, revestiment d'una superfície arquitectònica format per fragments irregulars de ceràmica, marbre o vidre. Deia Albert Camus que l'home rebel i sublevat és aquell que, sabent-se llançat al món de les absències, de les irregularitats, sense auxili que el salvi, decideix anar més enllà dels silencis indigestos. Com diu Joan Carles Mèlich, un aspecte estructural de la nostra experiència és la pèrdua. Ens movem enmig de les ombres de la malaltia, les ombres de la solitud, les ombres de no poder acompanyar la gent gran, i a partir d'aquí encarem la nostra vida. Com? Davant l'experiència de la pèrdua, l'antídot és ser-hi, en paraules de Mèlich, compassivament, tenint cura delicada vers els altres.